Bon any! Oh, ja prou, una mica només, que si no te m'entrompes, Mira, has vist que guapos que estem, Vinga, ara menjar, Oh, que bé. Oh, que bo! Mira, mira. Oh, sí, anem a menjar-nos el 2014. Ai, quina gana. I tu vigila, que ets un glotón i tenim 365 dies. Oh. I per tu, que no n'hi ha? Au. Au. Espera. Sembla prou net. Bueno, per aquest costat no té mocs. No, ja pot servir. Au. No, gràcies. Au. A menjar s'ha dit. Bon profit i bona cuina!